D'una escola de Madrid avui ens arriba una iniciativa que permet desmuntar més d'un tòpic. Expliquen contes en català una vegada per setmana a alumnes d'entre 3 i 5 anys. No es tracta tant d'ensenyar el català com que els nens assimilin amb tota naturalitat la diversitat de llengües i la possibilitat d'entendre's més enllà de les paraules. Pares, professors i alumnes asseguren que n'estan encantats. 2 i 3. Hola, nens, què tal i com esteu? Molt bé! La Judit, una mestra de Folgueroles, va proposar explicar contes en català en una escola de Madrid com a projecte dins dels seus estudis de psicopedagogia. La festa dels colors van muntar. Ja Esto debe ser carnaval. Es tracta d'explicar contes amb l'ajuda d'imatges en una llengua que no sigui la dels nens. Perquè d'aquesta manera estàs creant un ambient, un context on els nanos poden sentir-se capaços d'entendre l'altre. I vam decidir fer-ho a Madrid perquè vam considerar que els tòpics realment i la desconeixença és el que fa que els tòpics perdurin, no? El projecte de la Judit ha estat molt ben acollit pel professorat de l'escola madrilenya Ágora, un centre que aposta per la integració i la multiculturalitat. Al principio se quedaban un poco sorprendidos, ¿no? Y poco a poco se han dado cuenta de que sí que entienden muchas cosas, se lo pasan bien y al final es como que te das cuenta que lo importante es el cuento que estás escuchando, no tanto la lengua en la que está contado. I els pares també estan molt satisfets amb l'experiència. Fenomenal, me parece muy bien. Dicen que el saber no ocupa lugar. Que es un lenguaje más que se suma a esta especie como de tarta llena de comunicación que hay entre ellos, ¿no? Y que me parece una experiencia positiva. El Jordi és el ninot que la Judit fa servir per explicar els contes. Després els nens dibuixen el que més els ha agradat. Els nens tenen el seu sistema per entendre els contes que els explica en Jordi. Marina, tu com entens els contes? Pues primero escucho y como se parecen mucho, pues se entiende. La Judit explica els contes un cop a la setmana per als nens de 3, 4 i 5 anys. Marta Viladot, TV3, Madrid.